Avui anem a parlar d'Antonio Gordo Martínez. I parlar d'Antonio Gordo és parlar de constància, de vocació i d'una manera molt concreta d'entendre l'esport i la vida. Al Cira el seu nom està lligat des de fa anys al club d'halterofília, però sobretot està unit a les persones que han crescut al seu costat, dins i fora del gimnàs. Antonio no va arribar a l'halterofília buscant protagonisme, va arribar per passió, per curiositat i per aquest espírit de superació que no s'apaga amb el pas del temps. Com a atleta ha conegut l'exigència, el sacrifici, també la recompensa del treball ben fet. I com a entrenador ha sabut transformar aquesta experiència en aprenentatge compartit. Actualment està com a director tècnic i entrenador del club d'halterofília i també de Xuche en halterofília. Antonio dedica gran part del seu temps a acompanyar a esportistes de totes les edats. També està molt vinculat a l'atletisme. Des de fa temps que n'hi ha que recordar els seus primers passos en l'halterofília fins als que ha estat competint sempre al màxim nivell. En aquest acompanyament hi ha rigor, però també sap escoltar, té molta paciència i sobretot molt de respecte, perquè a ell, abans d'alçar quilos, lo important és alçar persones, que és un dels eixos fonamentals que té l'halterofília. En els seus èxits esportius són motiu d'orgull per la ciutat d'Alzira, per la ciutat que ell vol i estima tant. En abril del 2025 es proclama també campió d'una nova especialitat, campió del món, en press banca. Antonio continua exercint també, últimament ha sigut també campió d'Europa en aquesta especialitat. I com dia Antonio sempre porta el nom d'Alzira per tot lo més alt, però lluny de viure aquest èxit individual, sempre ha atès la seva victòria com a una victòria col·lectiva, perquè considera ell que és fruit del treball en equip i sobretot del suport dins del seu club d'halterofília. Aquest espírit va ser clau perquè el club d'halterofília Alzira aconseguira també el subcampionat del món per clubs. El reconeixement, Antonio el va ficar el seu ajuntament en lo més alt, atorgant-li la insígnia d'or de la ciutat, no només a un premi, sinó a una trajectòria esportiva com ha sigut la d'Antonio Gordo. I aquest gest és un gest d'agraïment del poble d'Alzira, a qui ha dedicat i continua dedicant la seva vida a construir aquesta comunitat des de l'esport, en humilitat i sobretot en molta coherència. Ells, els que entrenen en Antonio, saben que en el gimnàs no sols s'enfortixen els músculs, sinó que s'aprèn també a caure i alçar-se, a respectar-se en el temps i a confiar en un mateix sempre i en els altres. Per això, la influència d'aquest gran esportista va molt més enllà de les competicions. Ell encara és jove i encara troba un camí en el seu dia a dia, en cada persona que adulta que recupera aquesta il·lusió quan és l'entrenador. En cada gest quotidià, ell sap transmetre aquests valors. Antonio, com dic, representa la força tranquil·la, constant i humana dins de lo que és el món del deport en el poble d'Alzira. És una d'aquestes forces que no fan soroll, però que sostenen els projectes, sostenen a les persones i creen els seus somnis col·lectius. I això, en una ciutat com Alzira, és un llegat que mereix ser reconegut. I sobretot, ser reconegut per l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, que des d'ací, en este vídeo, volem rendir un homenatge a Antonio Gordo Martínez perquè representa, dins de l'esport, però concretament dins de l'halterofília, representa allò que Julián Perea deixà escrit en el seu gimnàs. Són paraules que estan gravades a foc i que Antonio Gordo les porta sempre en el cor.